Molt bona nit, benvinguts a la segona temporada de Castelló Base Televisió, que es comencem, com han fet molts xiquets en la província de Castelló, amb molta il·lusió i moltes ganes d'aprendre's i sobretot de divertir-se i de formar-se jugant al seu esport favorit, que és el futbol base. Avui, en este primer programa d'esta segona temporada, contem, en primer lloc, vull saludar Ángel García, el meu company de Castelló Base Televisió. Ángel, ¿tot bé? Muy bien, sí, empezamos otra vez. Esta semana ya han empezado prácticamente todas las ligas, pues a partir de ya, a vernos todas las semanas. Molt bé. Són en total 8.000 jugadors de futbol 8 i de futbol 11, excloent alguns de categoria superior, de divisió d'honor, per exemple, és que han començat esta temporada en el futbol 8. Luis Martínez, diputat provincial de Turisme, benvingut a Castelló Base Televisió. L'any passat va ser pràcticament dels últims que va passar per aquest programa. Enguany esperem comptar en la teva presència almenys una vegada cada 3 mesos. Bueno, jo sabeu que sóc una persona que sol atendre a tots els vostres requeriments i jo vinc així encantat per a... Sempre que parlem d'esport, i bueno, hi ha altres temes pressupost, però en aquest cas d'esport ja sabeu que jo encantat, perquè soc diputat d'esports. De turisme li ho deixarem a Andrés Martínez, que és el meu company. Disculpa, és veritat. Sí, provincial. Bueno, però esteu en el Castelló, en l'escenari deportivo, que està servint l'esport per a projectar la imatge de la província. Sense dubte, és un dels objectius que des de l'àrea de la Diputació, del govern provincial, és un eix estratègic el que baix la marca, el hashtag de Castelló en escenari deportivo, estem intentant que Castelló sigui conegut per l'esport i que siga una destinació esportiva que lògicament va lligada a la gent que ve de fora i que lògicament pernocta i que dinamitza l'economia de la província. Precisament de dinamitzar l'economia de la província sap molt un dels convidats, Alexis Nadal, director general de l'empresa Nayar System, que enguany Castelló Base ha tingut el plaer de comptar amb el seu recolzament per a fer realitat el 5è torneig BP Diputació de Castelló Nayar System. Moltes gràcies desde Castelló Base, Alexis. Hola, buenas noches. Encantado de estar aquí con todos vosotros. Para nosotros ha sido un placer poder ser uno de los patrocinadores de este torneo, que nos ha encantado, nos hemos divertido mucho allí con vosotros. Molt bé. També en la segona part del torneig anem a parlar també amb dos representants del club que va guanyar 4 de les 7 categories, en concret Paco Peris i Carlos Bou, entrenadors dels equips Alevín B del Villarreal i de l'Alevín del Club Deportiu Roda, que va competir com a Villarreal Club de Futbol. Anem a començar ja a repassar l'actualitat d'algunes lligues que estan més avançades que altres. Els nostres companys de realització es comencem en categoria femenina. Luis, tens ahir les teues companyes, o veïnes. El Joventut d'Almassora, que va aconseguir, afortunadament, els primers 3 punts en el desplaçament a terres il·licitanes davant el filial de l'Elx 0-2, i el Villarreal, que vol estar entre aquestes primeres 4 places que enguany, com a gran novetat, donaran accés a aquesta primera B, una categoria intermitja. La classificació, València i el Llevant no poden pujar, ahí està el Villarreal ocupant una molt bona posició, 4 primeres donen pas al primera B i el primer jugarà la promoció per a jugar directament en la Lliga Iberdrola. El Joventut d'Almassora de Magdalena no renuncia. Divisió d'honor, Àngel, el Villarreal, malauradament, primera derrota davant d'un rival directe i el Roda de David Perelizaga va aconseguir una victòria davant de l'Alboraya. La classificació, el Villarreal enguany, per lo menos, no s'ha despenjat d'aquesta zona alta, cosa que sí que va passar l'any passat, a un punt només del Llevant i del València. El Llevant juga la Copa el primer clasificat juga la Copa de Campeones y los 2 primeros la Copa del Rey. La diferencia es que este año se ve que hay una igualdad que el año pasado ya no había. Sí, el Atlético madrileño se va a escapar. El Atlético madrileño a estas fechas ya se había prácticamente distanciado y había asustado a todo el mundo. Malauradament només tenim dos equips, però esperem l'any que ve precisament ahí està en categoria Lliga Nacional. També el començament irregular del Castelló de Balaguer, empat a 0 en casa contra el Kelme, i el Villarreal B, que va aconseguir la seva primera victòria en terres de Saguntines davant del Club Esportiu Acero. Veurem ara la classificació. Has començat molt fort l'Hèrcules d'Alacant i el Ciutat de Benidorm, que són els 2 equips que ara ocupen places d'ascens, i el Castelló, que precisament este cap de setmana juga en Xàtiva davant de l'Olímpic, el QE, amb possibilitats d'enganxar-se en esa... Sí que tenemos que tener
una pena ver que el año pasado bajara el Onda y bajara el Gulavall. Ahí está. Prácticamente nos hemos quedado en dos equipos. Correcte, i categoria preferent. Precisament el Gulavall i el Onda han aconseguit 2 victòries importants davant del Cracs de València i també l'Acero, i el Castelló B, 1-0 davant del Burriana Salesians, és ara mateix, ara ho veurem en la classificació, líder davant d'un sorprenent Sant Pedro, que has començat molt bé, el Onda, i el Benicarló, com sempre, en la part de dalt. I ahir la notícia és el Villarreal C, estrany, l'equip que va pujar, està en 2 punts, jo estic convençut que anirà més, i el primer toque també, 4 punts només, segur que anirà més, per a evitar aquests 4 o 3, ja no em recordo si són 3 o 4, les places de descens a primera regional. Ahí està, primera regional, primera jornada, Àngel, Jubelama, 4-1, és començament molt bo de l'equip coordinat del club per Alberto Beimunt enguany, Esportiu Vilareal del nostre company Santi Barrachina com a president, victòria espectacular davant del Saguntino, 11-1, i el Drac de David Reina, 2-0, equip que ha pujat, i després la resta de resultats, el debut del Promesas Castàlia, equip que hereda els drets federatius del futur Castelló, integrats en la Fundació Albinegra del Club Esportiu Castelló, que va guanyar 3-0 al Borriol, i l'Onda B 3-0. En fi, classificació anecdòtica, totalment, anecdòtica. Molt bé, i ja per últim, en categoria, baixem l'edat, categoria autonòmica cadet, el Villarreal, del nostre col·laborador, Alberto Marrama, entrenador flamante del Villarreal KDTA. Jo crec que enguany serà una lliga molt competida davant del València. Després els nostres entrenadors de futbol avui del Villarreal mos ho contaran, segur que ho saben. Ahí està, no? Crec que té un partit menys, el Villarreal, 15 punts, 15 de 15. El València i el Roda també has començat prou bé en 10 punts. I ja està. Ara veurem imatges del partit. Què te pareix? Lluís, el futbol femení va a tope, no? Sí, afortunadament, i cada dia més hem pres consciència tots, i estem prenent consciència tots de la importància de l'esport femení, i me pareix absolutament perfecte. El futbol era un dels esports que anava, diguem, darrere en este treball, perquè altres esports com el bàsquet o com el handball, de fet el handball tenim màxima categoria en Castelló, el handball Castelló, el balonmano Castellón, que està en màxima categoria, també en la Lliga Iberdrola, i en aquesta mateixa línia, precisament, i sí que vull anunciar-vos, i això també me demanàveu antes d'alguna primícia, enguany des de Diputació, a banda de les línies que venim habitualment treballant de recolzament a l'esport de la mateixa línia masculí que femení, però sí que anem a crear una línia que va en la línia de visibilitzar l'esport femení i sobretot una línia de treball que anem a denominar Mujer i Deporte. En aquesta línia intentar des de les edats més tempranes, sobretot en centres educatius, etc., d'una sèrie de xerrades que presentarem en el seu dia, que van sobretot en aquesta línia de conscienciació i de visibilització de l'esport femení i de buscar aquesta igualtat de condicions. Jo crec que això d'alguna manera també demostra un poc la maduresa de països, com Espanya. Per exemple, este cap de setmana hem pogut disfrutar tots del campionat del món de bàsquet en una generació de jugadores, però nosaltres que sí ens dediquem al futbol, la federació, és una llàstima que avui no ha pogut vindre, que se suposa que té que ser el nou president, Salva Gomar, però Castelló és que ja està en condicions de crear una lliga federada ja només per a equipets de futbol 8 femení. És que tinc en compte que el Villarreal, per un costat, el Castelló, el Joventut, que va ser un dels pioners en Almassora, Onda, Sant Lorenzo, Guyana, cada vegada n'hi ha més. Unió Deportiva Vallduxó. Però el creixement és espectacular. Jo recorde ara, precisament farà qüestió de 3-4 anys darrere, va vindre precisament al Almassora Vicente del Bosque, quan era, crec recordar que era encara seleccionador, o havia deixat la selecció. La qüestió és que, una xerrada en diferents persones de l'àmbit del futbol, i precisament hi havia gent del futbol femení, del joventut, i reivindicant un poc la idea del recolzament des de la federació al futbol femení. I ell ja, en aquell moment, ja va anunciar que n'hi havia algun tipus de patrocini que s'estava treballant per al futbol femení. En aquest cas, ha sigut una gran empresa com Iberdrola que ha intentat estar en tot el deport femení, perquè està
introduint-se com a patrocinador en totes les categories femenines. I, bueno, com te deia, afortunadament, t'estic parlant de farà uns 4 anys aproximadament d'aquest acte públic en què va participar Vicente del Bosque, i ell ho anunciava, però la veritat és que, afortunadament, torna a repetir, des de les institucions, federacions, societat en general, cada vegada tenim més sensibilitat per buscar aquesta igualtat de condicions. De fet, esperem, l'any que ve, enguany, vam estar a punt, no? Però al principi vam veure que encara era molt pronte per a fer un apartat, una categoria concreta de futbol femení en el torneig que tant la Diputació com Nayar Systems van patrocinar enguany. Però enguany ja podem dir i podem assegurar, i així, per exemple, el Burriana Futbol Base mos ho va dir, inclús el mateix Villarreal, que l'any que ve anem a fer un torneig de futbol 8 femení, de la mateixa manera que hi ha un torneig de categoria Levi de primer any per a xics. Alexis, ¿qué te parece la idea? Pues la idea me parece muy bien, porque al final todo lo que sea fomentar el deporte y apoyar cualquier disciplina que en estos momentos pues tenían menos participantes, pues todo esto ayudará a comunicar y que hayan chicas que, bueno, que digan, oye, el fútbol femenino es posible en la provincia de Castellón y den el paso, ¿no? Porque estoy seguro que habrá muchas chicas que no conocerán las posibilidades que ofrece el fútbol en la provincia. Jo estic convençut, i Àngel segur que també pensarà el mateix que jo, que evidentment el treball de base està fet gràcies a equips com, per exemple, en una barriada tan modesta com a Castelló, Luis Solera està fent una gran faena en el Club Esportiu Sant Lorenzo, però després està Bea en Burriana Futbol Base, en la Unió Deportiva Benissó, Quique Guillamón, el Club Esportiu Onda, l'any passat, vamos... El Alqueríes también... El Alqueríes, el Andiamo, me pareix... El Drac, está ahí. ¿vale? Però està clar que en la província de Castelló jo crec que mos equipararem a la resta de províncies quan el Villarreal pugui pujar, perquè en aquests moments és l'únic club que hi ha a la Lliga Iberdrola. Ojalà que això, enguany pareix que el Villarreal tingui ganes d'estar ahí. Ojalà. Jo, parlant de forma genèrica, jo crec que passa per 2 accions concretes, que és el que t'estava dient que des de la Diputació volem impulsar, que és, per un costat, la informació, i per un altre costat aquesta informació va portar a una conscienciació, una informació sobre els beneficis que té l'esport i, per supost, en tota la societat i des d'edats ben jovens passa per aquesta informació, i aquesta informació va dur una conscienciació tant en els jugadors, jugadores, en els entrenadors, en famílies, de forma que no se vegi... Jo recordo quan se va crear el futbol, el joventut femení, pues que se veía un poco raro, ¿no? El joventut. Era tot dones, i pareixia com algo raro. Sin embargo, ahora, afortunadament, jo crec que ho veiem d'una forma natural, normalitzat. El veure una xica que jugava a futbol pareixia que era algo raro, i, sin embargo, avui en dia, bueno, pues és un... De fet, aquest estiu també hem vist els campionats a nivell internacional, el mundials, europeus, etc., que cada vegada més. Per això, quan parlem de la conscienciació, moltes vegades els mitjans de comunicació, el poder que ens puguen oferir informació i veure partits de futbol femení, jo tinc que reconèixer que aquest estiu en un dels campionats més d'un partit veia, perquè l'única diferència és que són homes-dones, però tu veies jugar tàcticament, per a la gent que ens agrada l'esport i ens agrada el futbol, veies jugades, veies tàctica, veies, bueno, com un partit d'homes, igual. I si vols veure un partit de futbol sense passió, sense la passió que a vegades te dona veure un partit de futbol perquè eres seguidor d'un equip o d'un altre, doncs veies un Noruega-Japó, per exemple, femení, i veies un partit de futbol que tenia la seva al·lició, les seues jugades, els seus gols, etc. Ara veurem unes imatges per a fer-ho més atractiu i interessant el programa del torneig, del 5è torneig Castelló Base Televisió, que vam celebrar en Gaetà Huguet. Va ser precisament el dia de la pluja, me pareix. I bueno, hi ha que recordar que l'empresa Nayar System va tindre la gran idea de donar un premi al talent, al jugador amb més talent. És possible, ¿no, Alexis, trasladar este tipo de iniciatives de premiar el talent a l'esport? Sí. Es compatible, ¿no? Sí, a veces todo lo que sea talento hay que motivarlo, hay que desarrollarlo y hay que premiarlo. Es muy importante ya no dar el trofeo al máximo goleador, que son cosas
que solemos ver. Nosotros queríamos un poquito innovar, premiar el talento, que muchas veces pues un defensa, ¿por qué no? Se puede llevar un muy buen premio y a pesar de que pues, tiene menos acceso a meter goles. Entonces nosotros nos hemos estado fijando eso en este torneo. ¿Y por qué? ¿Por qué nos fijamos en el talento? Porque apostamos firmemente en el talento de nuestra plantilla, de nuestro equipo, de Nayar Systems, y pensamos que el talento se tiene que potenciar desde la base. Realmente si das facilidades para que cualquier persona pueda desarrollar su talento, todos dentro de nosotros tenemos talento, todos, de una forma o de otra. Lo que hay que hacer es potenciarlo, y si lo potencias desde pequeño, pues bueno, como que todo fluirá mucho mejor. Y esa es la idea de Nayar Systems. Si me permites, y por redundar en la idea que estaba comentando Alexis, que me parece fantástica, estoy absolutamente de acuerdo en todo lo que ha dicho, y al final estamos hablando de valores de una sociedad, estamos hablando de los valores de la sociedad hace un momento del deporte femenino, de intentar igualar, y afortunadamente cada vez más, y es fundamental en esta sociedad en la que nos estamos moviendo, de la innovación, de la promoción del talento. Y es algo que nos hace falta en esta sociedad, y creo que afortunadamente esa idea está calando cada vez más en la sociedad. Estamos hablando ahora del fútbol, pero estamos hablando también de la sociedad, de la industria, del conocimiento, que és important el primar el conocimiento. Por eso me parece una idea fantàstica. Castelló va ser quan se va dirigir a la Diputació. Saps que precisament un dels objectius fonamentals d'esta empresa de comunicació i empresa d'esdeveniments esportius és fomentar els valors positius que el futbol pot servir per a la formació, tenint en compte, ho hem parlat moltes vegades, les 3 o 4 hores que un xaval de 11 o 12 anys dedica al futbol a la setmana entre l'entrenament i el partit, tenim que aprofitar aquest temps per explotar totes les seues virtuts, a nivell individual i a nivell col·lectiu. Jo crec que el futbol és una bona plataforma per explotar aquest tipus de valors. Alexis, tu com a pare que eres i seguidor, veritat que coincidiràs també amb nosaltres, no? És a dir, que tenim que aprofitar aquest temps per a explotar el que és el talent, la deportivitat, també gràcies a Lexus Castelló, una empresa de Castelló, també enguany, com a gran novetat, van premiar el comportament més correcte des de la grada, que això també està canviant. Jo me vas donar compte que en el torneo se va desenvolupar en una deportivitat total, tant dins com a fora. Jo crec que això també és digne de destacar. Es cierto que continúan estando los cafres, entre comillas, aunque otro padre que de vez en cuando se va de la olla, pero yo creo que cada vez eso, entre los clubs y los medios de comunicación, lo están reorientando más. O sea, yo ya conozco muchos clubs que han sancionado a padres a no ir a ver partidos de sus hijos o esto, porque han montado pitotes en un campo de fútbol, y dicen, oye, pues para no saber comportarte dentro del campo de fútbol no vienes a ver a tu hijo, y no castigo a tu hijo. O sea, no te digo que te vayas porque tu hijo no tiene la culpa de que tú seas el culpable. Entonces, si encima eso lo premiamos y lo vamos motivando, pues todavía mejor. Yo creo que afortunadamente, y parece que estemos hablando de lo mismo, ¿no? Pero poco a poco los clubes, en este caso ya estamos hablando del fútbol, se han dado cuenta, y así debe ser, y yo entiendo que gracias también a la gran labor que hacen los entrenadores y equipos técnicos, que han marcado, que se han dado cuenta que además de estar enseñando a niños y a niñas los aspectos técnicos y tácticos, iniciación de lo que es el fútbol, hay otra cuestión importante, y es que hay una parte educativa, y sobre todo en el fútbol base, que es importantísima. Y eso ha calado primero a los niños y a las niñas que practican fútbol, pero también a las familias. Y eso es importantísimo, porque en definitiva no tenemos que olvidar que están, y eso después, como has anunciado antes, habrán entrenadores del Villarreal que vendrán y comentarán. Y creo que hay que darles la enhorabuena por ese trabajo que se está haciendo, que es un tema, como decíamos antes, de formación, de concienciación, y que poco a poco se están enseñando. Pero el deporte también, otro aspecto que tiene es, lógicamente, el aspecto educativo, y sobre todo en las primeras categorías. Y eso es importante tanto para los jugadores y jugadoras como para las familias, sin duda. Luis, Alexis, anem avançant el programa. Com
has vingut, pues tenim que preguntar, la Diputació precisament farà 3 anys, en un acte que van fer per a promoure el Joc Net, en presència de 60-63 clubs que se van adherir a un manifest, va anunciar una ajuda molt peculiar, no? Que cada vegada està tenint més interès en els clubs. També és de veres que jo crec que és perquè, malauradament, no hi ha recolzament privat a vegades. Entonces, els clubs tenen que buscar les ajudes públiques. Com ha anat enguany l'ajuda per equipacions donat per la Diputació? Quan parlem de les ajudes de la Diputació, no vaig entrar a explicar totes les línies de subvenció, subvenció, efectivament, però sobretot les de recolzament a l'esport base, perquè n'hi ha que parlar primer de competències. Els que tenen la competència primer sobre l'esport de recolzament a escoles esportives són els propis ajuntaments, però sí vam pensar que una possibilitat d'ajuda seria a tot aquell esport base en la matèria d'equipacions. Entonces parlàvem que aquells clubs que pogueren portar el logo de la Diputació pues podien donar una ajuda a lo que són les equipacions, estimant i vam fer una ajuda de forma que el que vam calcular, i a més vam agarrar el deport del futbol perquè era el que més quantia n'hi havia, com a model, i el que vam fer és un càlcul de lo que costaria una equipació per a tot un equip, camiseta, pantaló, calces, el cost que tenia, que aproximadament el 50% d'aquest cost per equipació fora que ho sufragarà la Diputació, de forma que si podia costar 400 euros, que el portar el logo de la Diputació poguera pagar 200 euros de subvenció per cada equip, de forma que si veiem, imaginant un club que poguera tindre 10 equips de futbol base, 10 per 200, són 2.000 euros. I aquests 2.000 euros ayudan, no van a salvar un club, pero bueno, van a ayudarlos y bueno, pues después pueden ser esa ayuda o se ayuda als pares a que paguen menos o bé se paguen el mateix, però és una ajuda al club per a poder tenir més recursos. I aquesta és un poc la idea. Enguany han sigut un total de 100.000 euros els que s'han donat i he arribat a uns 45 clubs. De totes les disciplines. De totes les disciplines, sí. Majoritàriament està pensant en esports d'equip, els típics de futbol, baloncesto, balonmano, etc. Però han hagut altres disciplines esportives, com pot ser la gimnàstica, que també al final és un esport individual, però quan ixen a competir tenen la seva categoria de benjamins o la seva categoria d'infantils i també són equips. Entonces, a partir d'ahí, tots els... O, per exemple, natació, que també és individual, però al final també hi a competir. Se lo ponen i en el gorro o el xandall o la camiseta que porten de paseo, se ho fiquen i, és una forma... En definitiva, al final és una forma modesta, però d'alguna forma és el guinyo que li fem també a l'esport base, de dir, la Diputació estem així i, sense entrar en el patrocini de torneos, etc., que és un altre tema. La Diputació entra també en el que és el manteniment d'instal·lacions deportives municipals? No, perquè és una competència exclusivament dels ajuntaments, a no ser que la Diputació tinguera una instal·lació pròpia, com és el cas de les instal·lacions de Penyeta Roja, on tenim, sabeu que tenim el centre educatiu i de tecnificació deportiva en atletisme, on tenim unes instal·lacions pròpies de pistes d'atletisme, etc., que lògicament corre el nostre compte, o la piscina provincial, que en aquest cas, després del concessionari, que sabeu que va deixar la instal·lació i l'hem represa com a pròpia i estem gestionant-la ja de forma directa des de la Diputació. Además del fútbol base, lo que sí que estáis haciendo bastante es trayendo muchas actividades, Vuelta Ciclista a España, campeonatos de Europa, incluso del mundo de atletismo. Peñagolosa Trails. Todo eso para Castellón, en principio, es meterla en el mapa, porque... Al final nosotros, como decía al principio, y no quiero extenderme mucho porque tenemos que hablar de otras cosas, pero sí, puntualmente, sabéis que tenemos el hashtag en redes sociales de Castellón Escenario Deportivo, que tiene ese objetivo, que es de decir Castellón, que cuando se piensa en deporte se piensa en Castellón como destino, bien sea para práctica de campeonatos o como un lugar, porque tened en cuenta que tenemos 130 kilómetros de costa, somos la segunda provincia más montañosa de España, por lo tanto tenemos ese escenario y una climatología con más de 300 días de sol al año, con lo cual tenemos unas condiciones extraordinarias para la práctica deportiva y eso es lo que queremos hacer. Este año, y pongo 2 ejemplos nada más, para intentar posicionar a nivel nacional pero también a nivel internacional, por ejemplo el Campeonato del Mundo de Trail,
Campeonato del Mundo de selecciones. Bueno, pues tuvimos 50 selecciones, masculina y femenina, del Campeonato del Mundo de Trail por selecciones, con el aval en este caso, de la Federación Internacional de Atletismo, que es la que patrocina, que no es una federación cualquiera, la Federación de Atletismo. Habían selecciones pues tan variopintas como Nueva Zelanda, Australia, Canadá, Brasil o Nepal, por poneros ejemplos, 50 posiciones, o precisamente el fin de semana que sacabais imágenes de la lluvia del 15 de septiembre, que era de la lluvia torrencial, en Gaetauguet teníamos el Campeonato de Europa Junior de Atletismo, con las 8 mejores equipos masculinos y femeninos de la categoría a nivel europeo, pues que durante esta semana estuvieron aquí. En definitiva, al final, pues posicionar y aportar. El ciclismo, pues a mí me llama mucho la atención y siempre me encanta eso de que estéis apoyando el ciclismo, porque una de las cosas que me parece precioso es ver cómo estás viendo la etapa y te están sacando toda la costa de Castellón, con la playa que tenemos. O el Que interior. eso me da la sensación de que debe ser un impacto cara al turismo impresionante, ¿no? ¿Quan tornarà la Volta? Cuando podamos. La Volta, vos explique un poco el funcionamiento. Pues mira, ahí n'hi ha una empresa que es Unipublic, que es la que gestiona, bueno, pues igual que el Tour, la Volta a España, en este caso es Unipublic. I esta empresa, pues, lògicament, confecciona recorreguts en base, pues, com una empresa privada, en base a patrocinis e interessos i tal. Com a Diputació Provincial ja fa uns anys que tenim una molt bona relació i sempre hem dit que sempre que la Volta a Espanya passe prop de Castelló, volem que n'hi hagi etapes en Castelló. Este any passat l'eixida va ser des de Màlaga i la ruta que va tindre va ser per la zona oeste d'Espanya, va ser per la zona Extremadura i després va pujar fins a la zona nord d'Espanya, però clar, lògicament no passava per així. Per a l'any que ve, Is de Alacant, ja sabem que Is de Alacant, Is de Alacant, final, anem a veure, n'hi ha alguna possibilitat, no vaig a dir res més, però sabeu que la Volta a Espanya o bé a finals de desembre o principis de gener se dona a conèixer tot el recorregut. Hasta ahí puedo leer, com se suele decir. No, hi ha dades que evidencien el recolzament que dona la Diputació. En concret són 16 circuits de distintes disciplines deportives. D'esport popular, el que denominem esport popular. Volei playa, duatlón, BTT, o sigui, després tot l'impacte econòmic que això té. Al final, les institucions públiques, els ajuntaments també, Cas de Onda, per exemple, un ajuntament de Castelló també, apoyeu l'esport, però jo crec que, a diferència de València, Alexis, l'empresa privada, llevant de 4 excepcions, no acaba de fer aquest retorn dels seus beneficis per a foment, patrocini d'activitats esportives. Tu què penses al respecte? Yo, pues, realmente no te sé responder, porque tampoco sé yo en Valencia bueno, yo me refiero a la Fundación Trinidad Alfonso como a clar exemple de... Y Luis ha anat a actes de la Fundación Trinidad Alfonso. Ojalá en Castelló pudiera haber algo similar. Yo no sé en porcentaje, realmente en Valencia hay mucha más población, hay muchas más empresas y por tanto habrá más empresas dispuestas a patrocinar que en Castellón. Pero al final creo que las empresas privadas lo que tenemos que ir es un poco a eso, a transmitir valores, a reforzar aquellas áreas sociales donde la sociedad tiene que ir mejorando. Lógicamente, cualquier deporte base es una base muy importante para que un niño se pueda desarrollar, por lo que estabais diciendo, porque pasa muchas horas entrenando, porque luego el fin de semana tienen partidos, porque van creciendo con otros chavales que serán luego sus amigos. Todo ese entorno, cuanto más se cuide, creo que es importante. Y añadiría la importancia de que los clubes se den cuenta de que la transmisión de valores y educar a los niños, ellos tienen mucha responsabilidad. Por eso, porque pasan muchas horas y sobre todo porque posiblemente nuestros hijos hagan más caso a los entrenadores que a nosotros mismos. Entonces, cuando vean esa parte social, o muchos lógicamente lo ven, pero cuando nos demos cuenta, entre todos formaremos una sociedad mejor. Y yo creo que las empresas privadas lo que vamos a necesitar es comunicación y formar una base mejor para todo, para la sociedad. Alexis, incluso a lo mejor cambiar un poco de mentalidad, no en vuestro caso, pero sí que hay muchas empresas que cuando nosotros hemos ido
a buscar patrocinio para este tipo de cosas, o incluso cuanto más como club, yo estoy en la Benicàssim también, más como club, todas esas cosas, lo que te dicen es si te pongo la publicidad, ¿cuántos zapatos más voy a vender? Claro. Oye, empieza a cambiar la mentalidad. Claro. No me lo Buscar un veas retorno como económico, cuánto te voy a vender, sino lo que tú estás diciendo, estoy aportando una calidad de todo a un club, y le voy a dar para que pueda entrenar más niños, para que incluso dar becas para los que no pueden entrenar porque sus padres están monetariamente como están. Pero muchas veces te preguntan eso. Sí. Sí, Bueno, pero eso pues- ya dependerá un poco de la situación de cada empresa, de los valores, porque cada empresa tiene sus valores. Y bueno, y hay empresas, oye, que dentro de sus valores a lo mejor no está en la formación. Nosotros, como nos cuesta mucho encontrar gente cualificada, pues pensamos que la formación es la clave. Y bueno, y somos receptivos a patrocinar eventos de este estilo, ¿no? Pues jo vaig aprofitar ara que està Alexis, Lluís, té un fill que és alumne de Peñeta, Sí, correcte? sí, han ¿Y empezado este año. ¿Qué tal la entiendo. experiencia? Pues él está encantado porque a él, Mira, ya tenemos aquí un preceptor. a él lo que le gusta es el deporte. El deporte. Y bueno, y allí pues el deporte lo trabaja muchísimo, con lo cual, pues entre todas las horas de entrenamiento en el colegio, Sí, luego desde en el luego, club vamos. y luego juega, el niño está envuelto en un entorno deportivo que bueno, que a mí me parece espectacular, porque al final todos los que están a su alrededor son deportistas. Y bueno, seguro que va a encontrar valores y formación distintas que si no hace estos deportes. Mira, jo en Penyeta, per lo que diu Alexis, sí que ells tenen, és un centre de tecnificació, per a la gent que no ho conega, de tecnificació esportiva d'iniciació en l'atletisme, perquè això té bé per el Consell Superior d'Esports, que te cataloga els centres. En aquest cas és bàsicament atletisme, encara que n'hi ha alguna excepció també oberta al tenis, que n'hi ha uns quants alumnes. Però bueno, en qualsevol cas, com bé dia, és un entorn educatiu des del punt de vista de coneixement, de currículum, però a la mateixa vegada d'educatiu en l'esport i de tecnificació deportiva. I jo vull ficar-lo en valor l'aspecte de lo que ajuda a la societat, però també donem-nos compte que allí poden tindre entrenadors dels que tenen, que estan donant classe tots els dies, i per a que vos doneu compte, és un xiquet, si ha entrat en guany tindrà 10 o 11 anys, i està entrenant-lo, pot tindre dies que l'entrene un dels seleccionadors espanyols que ha anat en l'escut d'Espanya en la selecció espanyola d'atletisme. Per exemple, el responsable de saltos de la selecció espanyola és Claudio Veneciano, i Claudio Veneciano està de professor en els xiquets. I ell té aquesta capacitat i aquesta dualitat d'estar en els més menuts, en èpoques de formació, i estar en els deportistes d'èlit. Claudio, per exemple, és l'entrenador que ha fet que Pablo Torrijos, que va ser alumne d'allí, és el primer home en la història de l'atletisme espanyol que en triple salto ha passat la barrera des de 7 metres i està en Jocs Olímpics, està en campionats del món, és gent de Castelló, feta en Castelló, i que porta aquests valors que s'han donat, i a més se'ns parla moltes vegades a Pablo Torrijos en aquest cas, que és jo sempre dic la Peñeta Factory, m'agradaria a mi, és de la factoria Peñeta, i se'ns parlarà a Pablo, i és una persona, avui en dia està, no sé si acaba ja estudis universitaris, deportista d'alt nivell, i el sents parlar en aquests valors d'humilitat, de treball, de sacrifici, que en definitiva són aportacions bones per a la societat en la que volem viure. Molt bé, doncs, Lluís, moltes gràcies per ficar-nos al dia de tot el que ha sigut l'actualitat de la Diputació. Esperem l'any que ve, en el mes de maig, juny, sabrem si Luis Martínez continua al capdavant de l'àrea esportiva de la Diputació de Castelló. Tiempo por venir futuro. Primer hi ha que complir uns plaços, no? Sí. I esperem que a nivell personal tot vagi bé, que és lo important. Alexis Nadal, te convidem a que continues en la segona part del programa per a continuar parlant de lo que t'agrada, que és el futbol. Nosaltres anem a passar ara mateix a una secció que va tindre l'any passat molt d'èxit, que és la secció Tu eres el crack. Només teniu que enviar en mode horitzontal un vídeo de jugades, de parades, de moments de deportivitat, de fair play, que se puguen veure en qualsevol camp des de Vinaròs a Almenara al 629 61 20 29.
Bé, comencem en la nostra secció de Tu eres el crack, el protagonista és porters i jugadors de la categoria Futbol 8. Els primers gols de la temporada ens arriben des de Onda, ja es poden veure, Xavi Catalán, jugador de l'Aleví del Club Esportiu Onda. Veurem el gol. Recordeu que només a través d'un WhatsApp al 629 61 20 29 podeu enviar en mode horizontal la imatge del gol que considereu que pot ser interessant. Gol del Xavi Catalán, del Club Esportiu Onda. Ara veurem un altre gol també que ens arriba des de Onda, en concret Gorka Santamaria, jugador de l'Alevín B del Club Esportiu Onda davant de l'Alqueries, en el camp de la Cosa. I ja, per últim, el seu germà, Marco Santamaria, precisament contra el primer toque pre-Benjamín del Club Esportiu Onda en el camp de Chencho. És també protagonista de la secció Tu eres el crack del programa Castelló Base Televisió. I com no, el nostre col·laborador des d'Almassora, Paco García, ens envia imatges del grup quart de categoria Levi segon any, Joventut Almassora contra l'Andiamo Vila-real, categoria de segon any de la Lliga de Castelló, que va guanyar, el resultat és lo de menos, no anem a dir-ho, el seu primer partit de Lliga i demostra una vegada més el bon treball que està fent l'equip dirigit per Héctor en el Joventut Almassora. Una Lliga de Castelló que has començat també, com en València, en totes les seues categories, i per això tenim avui, ja hem acabat, l'últim gol era d'Unai Paulano, del Joventut Almassora, ahí està, en el camp del Joventut Almassora. Precisament estàvem dient que han començat les lligues i per això tenim, per a parlar de les lligues i de l'experiència del cinquè torneig, en concret a Paco Peris. Bona nit, Paco. Hola, molt bona nit a tots. Encantat d'estar així. Gràcies a vosaltres per una vegada més al Villarreal Club de Futbol per donar-nos resposta i assistir al programa. Paco Peris entrena a la línia del Club Esportiu Roda, que pertany a la primera línia del Villarreal Club de Futbol. És correcte, veritat? Eso es. Compartim, juguem la Superliga Levi de València i no res, este fin de setmana començarem la Lliga. Un empat en casa davant del Sedaví, partit molt competit, molt disputat. Ja sabem que esta Lliga és molt competitiva i no res, seguir treballant i seguir ajudant els jugadors en tot el que puguem. En Paco Peris també ha vingut de Villarreal. Carlos Bou entrena a l'Alevín B, que és l'equip, en teoria, primer equip del Villarreal en categoria Aleví de primer any, correcte? Correcte. Molt bona nit a tots. Bona nit. Encantat d'estar així amb vosaltres i de poder ajudar a donar publicitat a la província de Castelló, que pense que ens ajuda a tots. I respecte al nostre equip, el cos tècnic està portant l'Aleví de primer any i el Benjamí de primer any també. Fem un treball conjunt en els dos equipos i portem este mes de pretemporada que ens està servint per agarrar sensacions cara a la Lliga. Estàvem parlant, se mos havia quedat pendent, Alexis, ja Nayar System també este cap de setmana ha sigut protagonista perquè ha sigut l'organitzador del hackathon. Sí. ¿Os puedes explicar? Efectivamente, el Hackathon de Castellón se celebró este último fin de semana, su tercera edición. Y bueno, esto es un encuentro de hackers. Es un encuentro de hackers que hace 3 años, 3 empresas tecnológicas de Castellón decidimos organizar. Es 480 Soluciones, IoT Sense, del grupo Gemino y nosotros, de Nayar Systems. Ya el año pasado se nos unió la asociación Nuevas Directivas Castellón. Y bueno, en un fin de semana magnífico nos hemos reunido más de 100 programadores que han estado resolviendo 5 retos. En total han habido 5 premios, uno por cada reto y un premio del público. Y la verdad es que ha estado estupendo. Incluso el sábado por la mañana, hablando un poco de eso, de trabajar la base. Hicimos talleres de Lego, de robótica para los chavales y también vinieron más de 100 niños en varios grupos que cada uno hizo su tallercito y se lo pasaron en grande. Yo me pensaba que los niños solo juegan a fútbol.
No. Hacen más cosas. Ya. Hacen más cosas y No, bueno, sí, al final... es compatible, es todo pero compatible. es que al final los niños son nativos tecnológicos, con lo cual todo esto les viene muy bien. Hacker significa que uno de los retos fuera entrar en el ordenador de la agencia tributaria y... Bueno, está el concepto de hacker, digamos, positivo y el concepto de hacker negativo, ¿no? Pues con una voluntad de hacer el mal. Lógicamente todos los retos aquí son con voluntad de que sirvan, de que aporten, de que al final son estudiantes. Los hackers que han venido son estudiantes y lo primero que ellos quieren conseguir, el objetivo es pasar un fin de semana metido entre ordenadores, con gente que le gustan los ordenadores, aprendiendo de un montón de cosas, y al final muchos de los retos, nuestro reto por ejemplo era pues hacer aplicaciones con el reconocimiento facial. Pues hubo los ganadores que eran de aquí de Castellón, un grupo de aquí de Castellón, pues con el reconocimiento facial te ponías dentro de un ascensor y ya te llevaba al piso que sabía que querías ir, pues porque el sistema ya habría aprendido en función de la hora que era y demás, pues dónde tú querías ir. Si querías ir a otro piso no tenías más que pulsar. Pero bueno, estos son mini aplicaciones que se pueden hacer en 48 horas, dormían y todo allí, con tiendas de campaña. Ha estado muy bien. Pues bueno, también quería ponerlo en valor, claro, como sí, que es una actividad que los niños también pueden hacer. Muy bien. Pues molt bé, Alexis, molt interessant. Després, ja fora de programa, continuarem parlant del hackathon. Bueno, la Lliga has començat, hem vist imatges de la categoria de les lligues de Castelló. Vosaltres esteu competint en un altre món. Sí, bueno, la veritat que, com he comentat antes, se m'oblida de dir-lo, soc també membre del cos tècnic junt a 4 companys més del Benjamí a Roda i a Levi a Roda, que pertany a la línia del Villarreal, com has comentat abans, i no res, és una lliga molt competitiva, qualsevol equip te pot plantar situacions difícils de combatir, però bueno, la nostra missió és acompanyar els jugadors, ajudar-los en tot el que puguem, atendre totes les seues necessitats i a partir d'ahí el que volem és formar jugadors que la nostra projecció és que apleguen al primer equip. Formem jugadors per a que apleguen al primer equip del Villarreal. Pues, sí, perdona. Pero una pregunta, ¿también sois de los que pensáis que la liga es tan competitiva porque hay más niños en Valencia o porque en la zona de Valencia, por ejemplo, se está trabajando de alguna manera los clubs a otro nivel mucho mejor? Porque, a ver, yo me imagino que en Sedaví, pues a lo mejor hay la misma cantidad de gente que en Onda. Y niños sabrán más o menos lo mismo, pero pero esos equipos son más competitivos que a lo mejor los que tenemos aquí. El volumen de gente puede ser importante porque al final la selección natural de las personas desarrolla un mayor nivel competitivo y poder elegir pues, cada club lo que más le convenga, pero a lo mejor a nivel de medios en Valencia se está entrenando más días, se está entrenando más horas y eso también ayuda a que los niños tengan más oportunidades de desarrollarse y a lo mejor por ahí también puede ir encaminado. Es que yo lo digo porque los primeros equipos, probablemente Valencia, Levante, sí que tengan más donde escoger. Pero los de pueblo, me imagino que será igual que los pueblos de aquí de Castellón. O sea, tienen los niños del pueblo, pero da la sensación de que allí, lo que tú estás diciendo, o se trabaja más horas o se trabaja de otra manera y entonces hay equipos más competitivos. Al final un poco son equipos que tienen muchos medios, comentaba mi compañero Carlos, y a lo mejor el nivel del equipo de scouting que tienen a lo mejor también puede influir mucho en la selección de jugadores que comentaba y es algo que se ve influenciado y reflejado en la liga. Paco i Carlos, vosaltres ja dirigiu equips en un percentatge ja pràcticament 100% de xavals triats, no? Seleccionats. Sí, la veritat que a les primeres lligues, les primeres línies competitives del tant de Villarreal com de Roda solen ser jugadors que no m'agrada dir-los triats perquè no m'agrada qualificar un xiquet com a triat. Però me referís ja que ja de cert nivell, no? Sí, són xiquets de cert nivell per a poder afrontar la categoria. Tenim xiquets que han començat en la mateixa escola des de molt menudets, que els apunten en 5 anys a psicomotricitat. Tenim xiquets d'altres clubs de la província que han pensat que seria interessant estar en aquestes línies, millor també pels mitjos, d'entrenar més dies, més hores,
i poder estar en companys d'un nivell molt alt que sempre els ajudarà a desenvolupar-se, i tenir uns xiquets de captació que el club pensa que és interessant que estiguen des de la base per poder inculcar aquests valors i treballar des de molt jovens aquestes idees. Sempre que han vingut entrenadors del Villarreal hi ha alguna pregunta que no l'hem fet, però jo la sí que aprofitaré i vos ho dic. Vosaltres, a banda d'entrenar els xiquets, suposo jo que el cos tècnic dels distints equips de futbol 8 manteniu reunions periòdiques, no? Sí, habitualment, mira, de fet... En els coordinadors. De fet, ahir mateix, per exemple, tenim classes que anomenem formació amb nosaltres, reunim tots els entrenadors de futbol avui del Villarreal i a partir d'ahir comencem a treballar en la línia que el club desitja. Quan una temporada com la de l'any passat és una temporada en blanc, sense aconseguir ni una lliga en futbol 8, preocupa al club? No, pensem que de cap manera, ja que com comenta Paco, estos dimatxos que empleem són merament com a millora professional i com ajudar al jugador de la millor manera que nosaltres puguem i sempre intentant anar des de la individualitat. Pensem que cada jugador, cada persona és diferent i té unes necessitats diferents i l'objectiu de la base al final és nutrir el primer equip. Per tant, pensem que és un muntó complicat que un equip sencer aplegui al primer equip, però sí un jugador. Aleshores, no ens preocupa tant aquest rendiment col·lectiu com el nivell de millora personal que puguem... Y aprovechando que los dos sois de la Alevín, el paso a infantil, o sea, ese paso de jugar de fútbol 8 a fútbol 11, ¿lo tratáis durante este año ya? ¿Os esperáis a que se acabe la liga? ¿No termináis de hacer partidos, por ejemplo, de fútbol 11 con los niños de fútbol 8? Yo te podría comentar una anécdota de hace un par de años que fui como entrenador del Alevín de primer año, que es Carlos, este año, que viajará a Peralada, lo más seguro, que es un torneo de fútbol 11. Aquí ya se tratan pues, estructuras diferentes de fútbol 11 y demás, y poco a poco, pero tampoco es algo que nos centremos 100%, nos centramos en lo que viene a ser, en lo que estamos trabajando, que es fútbol 8, al final. Ha comentat el teu company una cosa que jo crec que sí que això ho ha comentat així, com us ho ha dit Pablo o el mateix Raúl Herrera, no? Que vosaltres està clar que l'objectiu fonamental no és guanyar lligues, està clar, però sí que és fer un seguiment individualitzat de jugadors, és correcte, no? És a dir, que a vegades l'objectiu, l'èxit és més pujar que el Villarreal B, de segona B, hi hagi 3 o 4 xavals formats des de l'etapa infantil, parlem, o des de futbol 8, no tant que guanyar en les últimes 5 temporades 20 lligues en futbol 8, és correcte, no? Sí, és el que comentàvem abans una miqueta. El nostre objectiu principal és formar jugadors per a que apleguen al primer equip o a Villarreal B. Actualment, 11 jugadors de la primera plantilla del primer equip han tingut una estància en la base. I això és el que enorgulleix a un club com el Villarreal, com el que l'identifica. Ara, si no res, anem a veure un reportatge extens de lo que va ser el 5è torneig Castelló-Base, BP Diputació de Castelló, amb el recolzament d'empreses com Nayar System. És un torneig on el Villarreal Club de Futbol sempre ve, no ve moltes vegades en les línies més competitives, per exemple, en el segon any no ve i s'alevia que enguany jugarà els tornejos de la Liga Promises o que jugarà el torneo d'Arosa, no? Però bueno, vosaltres vau estar, no? Estuve. Què vos pareix la participació del Villarreal en tornejos en equips de la província de Castelló? Bueno, la veritat que és un orgull per a nosaltres poder assistir a tornejos d'ací de la zona i més que res un torneig en les altures en les que està, en les dades en les que està a principi de temporada. Penso que ve molt bé per a que els jugadors comencin a rodar després d'un període vacacional de a lo millor un mes i mig, 2 mesos. Moltes voltes, de fet en aquest cas jugadors nous, perquè està clar que el bloc en si se coneixia d'anys anteriors, però han hagut 3, 4, 5 incorporacions que els xiquets per a associar-se entre ells i conviure, ja no dins del camp, sinó fora en vestuari, la convivència en si, s'anirà fomentant una miqueta i... Vosaltres, ara no anem a dir noms, no? Però jo conec un poc la categoria de futbol 8 i en el cas teu, en l'alevia del Club Esportiu Roda, se pot sempre reforçar en xavals de la casa, no? És a dir, xavals del Roda C de l'any passat, de primer any, es fan enguany en el teu equip, és correcte, no? Per supòs, sí, així no. O sigui que sempre als xavals de dins de la casa se'ls pot promocionar per a donar un pas endavant, no? Per supòs, sí, totalment d'acord. O sigui que d'alguna manera se premia, no? Aquest esforç individual que estàvem parlant abans.
Claro, lo que comentava una miqueta abans és pues, els xiquets de la casa que porten ahí, pues, donar-les oportunitats també, perquè pensem que la mereixen inclús més que potser un altre xaval. Molt bé. Pues en el 5è torneig Castelló Base BP Diputació de Castelló, el palmarès per categories, ara passarem el reportatge, el Villarreal Club de Futbol, bueno, és lo de menys, no? Però va guanyar les 4 categories d'infantil, Benjamín una d'elles i les 2 de prebenjamín, en el cas Aleví, bueno, en l'altra categoria de Benjamín la va guanyar el Club Esportiu Onda i en Aleví de primer any va guanyar l'equip de Ranero, no, perdó, l'Aleví de segon any va ser l'equip el Ranero d'Albacete i en l'Aleví de primer any va guanyar un equip d'Elda Industrial, l'Itei Project. Veurem ara el reportatge, té 7 minuts de duració, per tant anem a disfrutar de les imatges i del treball i de la producció que els nostres companys de Castelló Base Televisió ens ofereixen en aquest reportatge. Bé, els grans protagonistes dels tornejos de Castelló Base són els jugadors. Hem comentat que tenim així des de categories de prebenjamín de primer any a categoria infantil. Avui estem entre els xavals del Club Deportivo Salesianos de Burriana, un club col·laborador de Castelló Base. Tenim així i anem a presentar-vos a estos protagonistes del torneig Castelló Base, del Club Deportivo Salesianos Burriana. Com estàs? Bé, Com te diuen? a mi Pepe. Pepe. Adrián. Max. Max, t'està agradant el torneig? Sí, Per què t'agraden els tornejos? perquè m'agrada jugar a futbol i m'agradaria jugar a futbol de major. Sí? Tu també vols ser futbolista? Sí, De què jugues? de medicentre i de delanter. M'han dit que teniu enguany unes instal·lacions de meravella en el col·latge. Sí. Esteu contents? Sí. Per què esteu contents? Què vos han fet allí? Què ho vol explicar? Ei, com te Mos diuen? han fet com un pavelló que té canxes de bàsquet i un camp de futbol cobert. I després tenim el camp de césped on entrenem i un altre camp que és de... normal. Veritat que un torneig com este, que hi ha 24 equips de tota la província de Castelló i de fora, el més important és divertir-se? Sí. Feu amics nous en els tornejos? Sí, normalment. Més o menys, sí. I què tal? Com va el Club Deportivo Salesianos? Bé. Sí? Sí. Enguany teniu un torneo molt important, el de Falles, no? Però jugareu l'any que ve vosaltres encara, no? Sí. Contra el Barcelona, molts equips, molt bo. I l'entrenador què? Us apreta molt o què? Sí. És bueno, està bé. És Sí? bueno. Com li diuen? Raúl. Raúl, vine. No. Ah, està ahí, dile a Raúl que vingui. Raúl, Miguel i Sergio. Sí, però teniu que mirar la càmera. Bueno, a veure, tu de què jugues? Jo de defensa. Banda esquerra. Jo de mig. Defensa. Delantero y banda. Medicentre d'esquerra i delanter. Lateral izquierdo. I porter teniu? Sí. Sí. Leña. Jugueu a futbol junts des de menudets? Sí, ya viene Raúl. La mayoría sí. Sí? Pasa. I per què vos agrada el futbol? Perquè és un esport molt bo que sudes molt i està molt bé. Molt bé. Ens agrada alguns futbolistes. Quin futbolista t'agrada? Guedes. Quin? Guedes. Guedes. Piqué. Dembélé. Ramos. Messi. Parejo. Isco. Molt bé, doncs moltes gràcies, xavals. A passar-ho bé, vale? Vale. Vinga, estarà. Els tornejos serveixen per a compartir experiències, compartir opinions en gent del futbol base. Tenim el plaer de comptar avui en la celebració de la categoria Levi primer any amb una persona que des del primer moment ens està ajudant a fer aquesta tasca informativa del futbol base de Castelló. Li diuen Sergio Farré i pertany a l'agrupació cultural deportiva Penyíscola. Com està, Sergio? Hola, doncs molt bé, molt content d'estar aquí amb vosaltres i de col·laborar en donar una miqueta de notorietat a tot el que està relacionat amb el futbol base i amb el deport dels xiquets. La veritat és que ho comentaven abans del primer partit, no?
que és una bona experiència per a xavals de Penyíscola que estan aviats a competir en equips del Maestrat, poder jugar contra equips de Teruel o equips d'Elda o equips del sud de Castelló, veritat? Sí, a més sempre és un bon test, no?, de cara a la temporada, més encara esta temporada en concret, l'equip que han vingut avui amb l'Alevin de primer any, que justament està inscrit en el grup més competitiu de la província, i avui serà un bon test per a provar coses i per a veure què és el que es té que millorar o els punts més forts i més febles. Bé. Ara tenim ja així a dos xavals que juguen en el Club Esportiu Castelló, Benjamín C. Com estàs? Que sean tres. Que sean tres. Com estàs? Fran. Com estàs? Bé? Com te diuen? Fran. Frank. Lucas. Isra. Isra, tu parles valencià? Poquet a poquet, no? Sí. Bueno, Isra, què fas tu en el Castelló? Estàs a gust? Sí. A on vas començar a jugar? En el Torresport. En el Torresport, que es el tu primer año en el Club Esportivo Castelló. El segundo. Segundo. ¿De qué juegas? De medio. De medio. ¿Cómo estás? Bien, ¿Cómo te llamas? Leo. ¿De qué juegas, Leo? Yo de central. De central. ¿Qué juegas? ¿En el Castellón también? Sí, en el Castellón. Yo juego en el Castellón y juego de banda izquierda. Juego en el Castellón y extremo izquierdo y extremo derecho. Oye, ¿creéis que este año el Castellón va a subir a Segunda A? Sí. ¿Sí? ¿Por qué? Sí. Porque está Cubillas. Oye, Y porque tiene buen equipo. ¿qué os parecen los torneos? Bien. Están chulos. ¿Sí? ¿Por qué te gustan? Porque hay mucha competición, pillamos experiencia. Y jugamos más partidos. Hombre, jugáis Nos más divertimos. partidos, jugáis contra equipos de fuera de la provincia que luego en la liga no os encontráis. Y conocéis a chavales nuevos, ¿verdad? Sí. A ti te he visto que marca un golazo, ¿no? Sí. El primer partido, ¿no? Dos. De fuera, ¿Tú de qué juegas? De banda izquierda y medio. De banda izquierda. ¿Y cuál es tu ídolo del Club Deportivo Castellón, del primer equipo? No los conozco. ¿No los conoces? ¿Os suena el nombre de Cubillas, por ejemplo? Sí. ¿De qué juega Cubillas? De delantero. Muy bien. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bien. ¿Sí? ¿Te lo estás pasando bien aquí? Sí, muy ¿Sí? bien. Oye, ¿sois todos nuevos del Castellón de este año? Yo del año pasado. ¿Tú cuántos años llevas? ¿Uno? ¿Quién es el más veterano del Castellón? ¿Desde cuándo juegas en el Castellón? Desde hace 3 años. ¿Y qué tal estás? Bien. ¿Estás a gusto? Sí. Muy bien. ¿Qué es lo que más te gusta del Castellón? Lo más que me gusta del Castellón, que también ha subido en otras ligas y ahora podemos jugar con otros más buenos. Con equipos de Sí. más nivel, ¿verdad? Vale, pues nada. Oye, chavales, os queda un partido, ¿no? Sí. Y esta tarde, si Dios quiere y no hace mucho, no llueve mucho, a seguir jugando, ¿vale? ¿Salimos en la tele? Claro. ¿Qué tele? ¿Qué tele? TV4 de Villarreal, pero que se ve en toda la provincia, ¿vale? Bé, molt bé, hem vist ja, gràcies als companys de realització de Castelló Base Televisió, hem pogut veure el que va ser el dia més plujós del torneo, que va ser el passat 15 de setembre. Bueno, tu vas vindre, tu vas ser, no?, en un equip de primer any competint en jugadors de segon any. Va ser un espectacle veure al teu equip, no?, enfrentar-se, per exemple, contra tot un club esportiu Castelló que el va guanyar, no?, en la fase de grups. La veritat que va ser una experiència molt enriquidora pels xiquets, veure aquesta situació de veure's potser un poc superats a nivell condicional per xiquets més majors que ells i més desenvolupats físicament, però estem molt contents en l'actitud que van demostrar d'enfrontar-se a aquesta situació i sobretot la capacitat que van tindre d'adaptació i de superar aquestes situacions que a priori se les presumia més inferiors, però van demostrar que no tenen cap por d'assumir aquests reptes i són xiquets molt valents i amb molt de talent, que comentàveu abans, i que ens van donar una autèntica lecció de com se competeix a aquest nivell.
Estem parlant de futbol base, però que afecta als jugadors i també als entrenadors. El Villarreal cada vegada més se pren més en sèrio la formació dels seus propis tècnics. Per supost, des del club... Per la vostra joventut, no? Sí. En el meu cas són 4 temporades les que duc en el Villarreal i en cada temporada s'ha dedicat un període, un temps setmanal a la millora del professional que al final està tractant en els jugadors, que és lo important, el jugador, la seva millora, però el Villarreal procura millorar el seu personal perquè tingui totes les ferramentes i totes les idees clares i els recursos per ajudar. Alexis, aplicant el Villarreal és un clar exemple d'empresa deportiva, no? Tu que eres director general d'una empresa també vos preocupeu de la formació dels vostres treballadors. Es fundamental, ¿no? Efectivamente, al final lo que te diferencia de otros es lo que tú aportas. Pienso que lo que están haciendo es fomentar la innovación dentro de su propio club. El coger gente y formarlas un poco como tú quieres, con tus valores, con tu proyección como empresa, eso es muy bueno, porque realmente ellos saben perfectamente cuáles son los valores y hacia dónde va el Villarreal. En cambio, si coges técnicos, a lo mejor que vienen de otros clubs y demás, pues ya están un poco mareados de valores de otros clubs y demás, y al final cada uno tiene su propia cartilla. La línea del Villarreal, en principio, es, y vosotros me diréis si me equivoco, es dejar jugar al crío. Sobre todo en los partidos, dejar que el crío se equivoque, dejar que el crío piense, dejar que el crío no corregirlo prácticamente, a lo mejor sí que se le corrige en un momento determinado, se le puntualiza donde debe de estar, pero no es como otros tipos de entrenador que estamos, y me incluyo a veces, demasiado encima del crío, oye, ponte cuidado por aquí, oye, cuidado por allá, sino que los dejáis más. Sí, eso. El club más que nada se apuesta por ese tipo de metodología, que es dejar que el niño se equivoque y a partir de ese error, pues mantener un feedback con él y estar atento a ello para poder mejorarlo, pero sobre todo que sea autónomo el jugador, que él decida por sí solo, que entienda el juego por sí solo y ya más tarde cuando falla se le corrige. Sí que es verdad, como comentas, que en casos puntuales se le corrige. Quan acabeu un partit de Lliga, la xerrada és col·lectiva o individual? Depèn de les necessitats. N'hi ha vegades que no és necessari fer cap xerrada, n'hi ha vegades que un jugador necessita un recolzament, n'hi ha vegades que un altre jugador necessita un altre tipus d'actitud en ell, per millorar, per a reforçar. N'hi ha vegades que l'equip en si necessita... Treballem en funció de les necessitats, és a dir, la labor de l'entrenador és detectar què necessita el teu jugador, el teu equip, i a partir d'ahí actuar. No tenim res predisposat previ. Molt bé, doncs ha sigut un plaer comptar en la presència de Paco i Carlos com a entrenadors d'una de les canteres més reconegudes ara mateix en Europa a nivell internacional, no? La cantera del Villarreal, jo crec que en aquests moments ahí esteu participant en l'equip sub-23, no? En la Premier International League, o sigui que esteu, la veritat és que en un bon puesto. La meva pregunta és, teniu algun tipus de clàusula de no anar després a un altre club durant un temps determinat o què? No. Donar que el club us forme? No, la veritat que una vegada estàs dins d'aquesta institució, jo personalment tinc un sentiment cap al Villarreal que estic segur que... Eres de Benicàssim, no? Soc de Benicàssim, sí. I tu? De Burriana. Ah. Som així de la província i la veritat que sempre el Villarreal ha sigut un referent i des que jo estic en el... Has jugat a futbol? Sí, jo vaig jugar en el Benicàssim, en l'equip de la meva localitat, fins fa un parell d'anys que ja vaig triar un poc més l'àmbit de la figura de l'entrenador més que la del jugador i vaig militar el regional preferent en Benicàssim. Jo també he jugat en el Burriana i després he jugat també fins l'any passat en l'Alqueria, però era ja entre els estudis, el treball i de més hem optat també, com Carlos diu, per la figura de l'entrenador. Apostem per això. I sí que és veritat que és un orgull per a nosaltres estar on estem. És possible tindre continuïtat com a tècnics en futbol 11, vosaltres? És la idea o no? Personalment sempre seria un repte i seria una experiència molt bonica. Jo tinc companys que fa uns anys estan amb nosaltres en futbol 8 i que actualment estan en equips com des del juvenil fins a l'infantil. Per tant, el club sí que intenta promocionar a aquests entrenadors que ha format.
Molt bé, doncs moltes gràcies als dos per haver vingut, que tingueu molt bona sort, que continueu col·laborant en aquesta formació tan individual com a col·lectiva en el Villarreal Club de Futbol. Gràcies Paco Peris i Carlos Bou. Moltes gràcies. Alexis, ja saps que Castelló Base està molt agraït sempre a Nayar System per el vostre recolzament. Esperem, si Déu vol, que l'any que ve, si tot va bé, estigueu ahí, inclús millorar la nostra aportació a lo que ha sigut la vostra imatge en el torneig. Anirem treballant en aquest sentit. Ángel, pues a continuar esta setmana seguint a totes les categories. El Futbol 8 encara hi ha grups que encara no es comencen hasta després del pont, la semana que viene, por ejemplo, d'octubre. tenemos el torneo de la Vall. El torneig cadete que precisament estarà el Villarreal, el Castelló, el Llevant, etc. Anem a acabar, veurem com a despedida un vídeo d'una xerrada que vam organitzar. Castelló va ser amb el Patronat d'Esports de l'Ajuntament de Castelló i la delegació d'àrbits de Castelló, una xerrada on va estar present el col·legiat de segona B, Ivan Muñoz, col·legiat de la ciutat de Segorbe, la psicòloga Maria Molés, que ens van donar un poc les novetats reglamentàries del futbol 8 i sobretot el que té que ser el pilar fonamental, que és la deportivitat i el disfrutar d'aquest deport tan magnífic com és el futbol base. Moltes gràcies a tots per seguir-nos i us emplacem ja al programa de la setmana que ve. Molt bona nit. Avui Castelló Base i la delegació d'àrbits de Castelló, amb la col·laboració del Patronat d'Esports de l'Ajuntament de Castelló, ha organitzat unes jornades formatives dirigides al públic en general, però fonamentalment als clubs de futbol i als entrenadors. Estem amb nosaltres en Ivan Muñoz, àrbit de segona B del col·legi de la delegació d'àrbits de Castelló, 8 temporades en segona B i, a més, és quart àrbit, ha fet de quart àrbit esta temporada en 2 partits en concret, en el Girona-Madrid i en el Madrid Real Club Deportivo Espanyol. Com estàs, Ivan? Hola, bona vesprada. És així, no? Més o menys la presentació? Sí, totalment d'acord en tot el que has dit. Sí, és l'octava temporada en segona B, és per a mi un somni estar fent el que estic fent i anant a partits de primera divisió, imagina, és el màxim que potser pots aspirar com a àrbitre. Jo crec que el futbol 8 és totalment formatiu i els entrenadors, els pares que estiguen en la grada i els àrbitres que estem dins del ventall de persones que estan tractant a xiquets hem de tindre un paper educatiu i formatiu des del principi fins al final. La meva opinió és no treure la roja, ni siquiera treure groga. Estem en xiquets i crec que hem d'entendre-ho tots. Ara, reglamentàriament, l'àrbitre pot treure roja. És a dir, no podria dir-li a un company t'has enganyat reglamentàriament, encara que la meva opinió personal, i crec que la de molta gent que estem intentant formar i educar en el futbol base, és que un xiquet que agarre de la samarreta dones el penal, perquè és penal, i no cal que se quede sense jugar. El que queda de partit i la setmana següent seria sanció disciplinària també. Els xiquets al final són un reflexe de lo que estan veient des de fora, tant en la família com en els entrenadors. Si l'entrenador i els pares que envolten a l'equip són pares calmats, l'equip al final són xiquets calmats. Quan des de fora s'està alentant i s'està intentant ficar nerviosos als xiquets i als contraris, les conductes de dins són sempre pitjors.